Hola, em dic Marta Marín Domine i soc professora de literatura a la Laurier University del Canadà i també escriptora. El meu darrer llibre va sortir publicat l'any 2019 sota el títol Fugir era el més vell que teníem per Club Editor. Si esmento això és perquè l'escriptura d'aquest llibre es deu a molts elements, però un d'ells a la influència o a l'impacte que em va proporcionar el descobriment de l'obra de l'escriptora francesa Annie Ernaux, que forma part d'aquest curs que proposo i que he titulat Trànsfugues de classe. Annie Ernaux, juntament amb altres escriptors, però ella en aquests moments n'és una de les veus més influents o més representatives, forma part d'aquesta modalitat d'escriptura que s'ha donat a conèixer sota el nom d'autoficció i que són escriptors que parteixen de la seva experiència, però no pas per fer-ne una glosa, sinó perquè ells consideren que la seva experiència també és la representació d'un determinat grup social, en aquest cas de gent sortida de les classes treballadores que d'alguna manera o altra s'han desclassat. I aquest és aquest punt clau important que configura el cor d'aquest curs que us proposo. Veure com per mitjà de l'escriptura s'ha representat aquesta tensió d'un escriptor que, tot i sorgir de la classe treballadora, experimenta un decalatge respecte dels seus orígens de classe amb la manera com s'ha anat formant normalment a partir del seu desplaçament del lloc d'origen, rural o perifèric, a la gran ciutat. En el cas de l'Annie Ernaux, el desplaçament es va produir des d'una regió del nord de França, els Ibelins, i feia aquesta trajectòria d'anar a París. En el cas d'Edouard Louis és un cas semblant, també hi ha un desplaçament d'una zona rural a París. Aquests dos escriptors, Annie Ernaux i Edouard Louis, pertanyen a generacions diferents. El llibre d'Annie Ernaux que us proposo llegir, que s'ha traduït en castellà com El sitio, que jo sàpiga encara no hi ha traducció catalana i el títol original és La Place, es va publicar l'any 1983. El d'Edouard Louis es va publicar el 2014. Adeu a Eddie Belgel. I, per tant, són dues generacions diferents, però que es consideren relacionades i una de les coses dels elements que els manté units, relacionats, és justament l'estudi i la influència que va exercir en ells i, per tant, en la seva obra del sociòleg francès Pierre Bourdieu, del qual també en parlarem perquè d'alguna manera ells prenen la seva noció d'hàbitus per escriure sobre com el nostre entorn, social sobretot, ens configura no només en el sentit econòmic, sinó també en el sentit emocional. Per tant, l'escriptura, sobretot d'Annie Ernaux, ve puntuada per una mirada molt fina a tota mena de reaccions emocionals, però també físiques, de la gent de la classe treballadora davant de la quotidianitat i, per tant, en les diferents situacions de la vida. El cas d'Edouard Louis també és molt punyent la descripció que en fa, però ell se centra i afegeix un altre aspecte, que és la qüestió de gènere. En el cas d'aquestes dues lectures, mirarem sobretot, com he dit abans, com es representa aquesta tensió de passar d'una classe a una altra. Permeteu-me que us llegeixi un capítol, unes línies molt curtes del lloc, La Place, que tradueixo
així de manera espontània, perquè veieu una mica com pot anar aquesta lectura i els nostres comentaris. El meu pare havia entrat dins la categoria de la gent senzilla o modesta o de la gent forta. Ja no gosava explicar-me històries de la seva infantesa. Jo tampoc no li parlava dels meus estudis. Llevat del llatí, perquè havia servit a missa quan era petit, els meus estudis li eren incomprensibles i refusava fer veure que s'hi interessava, a diferència de la meva mare. S'enfadava quan jo em planyia del treball o criticava les classes. El mot prof i bouquin, és a dir, en argot llibre, li molestaven moltíssim i sempre tenia la por o potser fins i tot el desig que jo no hi arribés. És a dir, que jo no me'n sortís. En el llibre El lloc, que descriu justament el lloc on ella va néixer, a Nierney, i després d'on en surt per estudiar i en torna, fet allà una altra persona, i amb ella se li fa evident aquest desclassament perquè troba que ja no hi ha manera d'arribar als seus orígens, a la gent de la seva família i a la gent que l'ha envoltada fins ara. És com he dit, aquest punt clau i molt punyent que s'explica en aquests dos llibres. El cas d'Edouard Louis, us en faig també una petita lectura. La qüestió que s'hi afegeix és com per ell n'ha estat de difícil no només assumir la seva condició d'homosexual, sinó que el seu entorn l'assumís. Aleshores, aquest no és el punt clau d'aquest petit paràgraf que ara us llegiré, però sí que ve d'una anècdota que explica justament abans. Quan arriba a l'escola, ell és un nen assetjat, que en diríem avui en dia, assetjat justament perquè ja sabeu, un nen amanegat, un nen més femení, i per tant el tracten malament, l'insulten, etc. En un moment on li estan pagant, el maltracten físicament, ell diu que se sent aquests cossos d'aquests nens que el maltracten molt a prop. I fixeu-vos com ho diu. Vaig sentir el seu alè quan se'm van acostar, una olor de llet agra i d'animal mort. Les dents, igual que jo, probablement no se les havien rentat mai. Les mares del poble no donaven gaire importància a la higiene dental de les criatures. El dentista era car i la falta de diners sempre acabava transformant-se en una elecció. Les mares deien, de totes maneres, a la vida hi ha coses més importants. Ara encara pago amb dolors terribles, amb nits sense son, aquesta negligència de la meva família, de la meva classe social. I anys més tard, quan arribi a París, a l'escola normal, sentiré els companys que em pregunten «Però per què no et van portar a l'ortodontista els teus pares?» Mentides. Els respondré que els pares, intel·lectuals una mica massa bohemis, estaven tan capficats amb la meva formació literària que de vegades negligien la meva salut. Trobo que també és una bona manera de descriure aquesta tensió, que no és només una tensió perquè ja no es pot arribar a la classe social dels orígens propis, sinó la vergonya de pertànyer. Aquests dos llibres em semblen justament molt valents perquè s'autoanalitzen les seves pròpies reaccions, la vergonya, la culpa també, i de vegades el rebuig. En el cas que veurem d'Adeu a Lady Belgel, l'autor, la veu narrativa, renuncia totalment als seus orígens. En el cas de Nierney, no. Ella hi retorna i fa l'aposta de fins i tot viure, i això és la vida real, perquè Nierney, que ara ja voreix els 80, si és que no els té ja, ha retornat als seus orígens dins de la perifèria d'una ciutat molt gran. El tercer llibre, del qual encara no he parlat, és el llibre de l'Anna Vallbona, No soc aquí, que va rebre el Premi Llibres Anagrama de novel·la de l'any 2019 i té un sentit de l'humor que els altres dos llibres no tenen, però també descriu un personatge que sorgeix dels polígons i que se'n va veure món.
i constantment també fa referència a aquests dos mons que són irreconciliables. I ja de bon principi, la veu narrativa ens diu el següent. De vegades penso que vaig ser una nena que tot d'una va sortir de la selva de l'Amazònia i es va trobar enmig de gratacels i cotxes que botzinen atrapats en el caos urbà. Però aquella selva m'era entranyable, amb ovelles i cabres, autopistes i fàbriques, amb paraules que només es deien a casa, als afores del poble i d'un gavell de coses més. La banda sonora era un tal com raja sense filtres, unes expressions dites pel broc gros, l'efecte sincer del xoc de dues plaques tectòniques entre l'hermetisme i l'estracanada. De la col·lisió de la tendresa i la salvatgia en resulta un geyser que no sempre s'entén a fora. Per tant, en aquests 3 llibres crec que hi ha un moviment molt interessant, que és el desplaçament geogràfic, però que inicia un desplaçament de classe que tots 3 autors semblen haver patit. I això és molt important perquè normalment la literatura, evidentment la literatura és molt diversa i hi ha moltíssimes veus, però de vegades sí que tendim a potser a fer circular unes veus que sí que representen una determinada classe social. O, en tot cas, que aquestes tensions de classe no hi són representades. A mi m'ha semblat interessant, en un moment de crisi, restituir també una lectura determinada, restituir la noció de classe social, perquè en els moments de crisi, com la que estem vivint ara, que és una crisi sanitària, una crisi econòmica, jo crec que el factor classe també hi té un lloc predominant a l'hora d'entendre el nostre present i de fer reflexions sobre el futur. I de vegades a mi, és una opinió òbviament molt personal, em fa l'efecte que la noció de classe i les tensions que provoca respecte de la cultura oficial no són tingudes en compte. Per tant, us convido a participar en aquest curs Trànsfugues de classe amb aquests 3 autors i aquests 3 llibres que, tot i diversos, em semblen molt interessants per donar a conèixer i també debatre entre tots i totes aquesta qüestió del transfuguisme de classe. Us espero, doncs, ben aviat.